trist. Trist i una mica indignat. Em genera tristesa, sobretot, i ràbia, perquè sí que és veritat que les persones tenim la capacitat de fer coses extraordinàries a nivell positiu, però que també a vegades el nostre propi orgull i el pensar només en nosaltres mateixos pot portar a la destrucció de coses úniques com la Terra. Això realment ho estem causant nosaltres. És la nostra acció la que està fent que tots aquests processos s'accelerin i hi hagi més. D'impotència. Sí, perquè és allò, no? De les accions que cadascú podem fer, però d'impotència, perquè crec que les petites accions que estem fent hem arribat a un punt de no retorn i que hi haurien d'haver-hi accions més globals per poder-les combatre. Encara que haguem superat aquest punt de no retorn, està a les nostres mans evitar que el mal sigui major i, per tant, totes les nostres accions, per petites que siguin, i en el nostre dia a dia poden contribuir a nivell global a reduir al màxim doncs, el canvi climàtic o les conseqüències negatives pel medi que puguin tenir les nostres accions quotidianes. Jo no sé ben bé si encara estem a temps de revertir-ho del tot, però que podem millorar-ho o com a mínim fer que aquest període sigui més llarg, jo crec que sí. Jo diria que el més important és reduir molt el consum, és a dir, consumir només allò imprescindible, allò que necessitem i consumir-ho de manera sostenible, és a dir, pensant en el medi, pensant en les persones que ho fabriquen, pensant en l'impacte i intentar aprofitar al màxim les coses, és a dir, que un cop consumeixes una cosa, allargar-li la vida al màxim i si pots reutilitzar una cosa que servia abans per una finalitat, aprofitar-la per una altra al màxim, perquè al final els recursos són limitats i allargar la durabilitat doncs contribuirà en gran part. Li faria veure una mica què és el que hi ha i després li diria que potser doncs, que anés a la platja o anés a la muntanya i mirés al seu voltant i apreciar una mica el que tenim, no? I de dir, vale, si això t'agrada, si aquí disfrutes, si a tu t'agrada anar de vacances i poder estirar-te a la platja i que no et trobis un tros de plàstic al teu costat, cuida-ho. Jo li diria que guardés totes les escombraries que genera durant un mes a casa seva i que veiés el volum realment que generem, que no les llancés, que les anés guardant a la porta a veure si pot sortir. Qualsevol acció que fem, per petita que sigui, encara que sentim que no serveix per res, sí que contribueix d'alguna manera a sumar esforços i és una peça més en l'engranatge total de reduir al màxim la nostra empremta com a persones i la societat en el conjunt, no? I encara que no ens ho sembli, les generacions futures agrairan que haguem fet petites accions per reduir al màxim la nostra empremta.